Què pensa de les retallades que s'estan vivint a Catalunya? Doncs mira, que les retallades les estem patint més que res els treballadors de peu. Doncs penso que estan afectant a tothom, a tots els sectors, i que moltes famílies s'hi veuen afectades, que s'està acabant amb la classe mitjana. Estem farts ja de retallades. Però principalment hi estic bastant en contra, sobretot del tipus de retallades que s'estan fent. Trobo que es podria retallar de molts altres llocs i s'està retallant en canvi dels llocs en els que menys fa falta que retalli. Que ha fet molt mal i que la gent està bastant cabrejada i enfadada i crec que es podria solucionar d'altra manera. Si hi ha crisi es podria arreglar d'una altra manera. No m'agraden, evidentment, com tothom. L'altra banda penso, però com si no, com ens ho farem per sortir, no? Llavors, entenc que necessiten fer-ne, m'empipa, per no dir una altra paraula, soberanament que les facin, però no... La veritat és que estic una mica amb un sentiment ambivalent al respecte, no ho sé, vull dir, no... Clar, potser sí que hi ha millors maneres, però si no tens diners per aplicar-les o si no tens d'on treure el finançament per aplicar altres solucions, igualment t'estan obligant a tenir... Per mi la solució a la retallada seria la independència directament. I ja està. Vull dir, mentre no tinguem independència no els hi veig solució. Creu que és un problema de gestió de la Generalitat o hi té alguna cosa a veure el dèficit fiscal que denuncien des d'aquí? Jo crec que tot. Tot. Una mala gestió en general del govern central, del govern de la Generalitat, de tothom. No podria dir-te, no sé. Jo crec que de tots. Home, jo crec que és culpa de tots plegats, però evidentment qui té la màxima competència i responsabilitat és l'Estat central. Vull dir, sí que és cert que potser la Generalitat podria actuar d'una manera diferent, però tampoc té molt de marge per complir el que li estan dient des de Madrid i des d'Europa. Crec que té la culpa Madrid, que no paga, que no manda els calés. Jo crec que la culpa ve d'allà. Home, jo crec que tenen part de culpa tots dos governs i sempre es pot lluitar una mica per una societat més justa. Potser sí que el govern ha imposat el seu criteri, però trobo que la Generalitat no ha lluitat prou per a imposar-se a si mateixa. Crec que Catalunya està sofrint molt en aquest sentit i crec que el govern central hauria també de mirar una miqueta aquí, que a vegades... Crec que el govern espanyol està ofegant a la Generalitat per forçar que ens enfadem i que haguem de retallar i que els ciutadans es vegin maltractats pel seu govern, que és el català, i no ho vegin com un ofec espanyol. ¿Tiene algo que ver el déficit fiscal que existe entre el gobierno central y Cataluña? Hombre, posiblemente sí, porque damos más que recibimos. Y entonces, pues, así no podemos vivir. I quina creu que és la solució? La solució és o la independència o res més. Perquè si no sempre estarem mendigant per res. Home, és cert que la independència seria la millor solució, encara que estigui molt lluny, i gràcies a aquestes retallades i això, cada cop hi ha més gent que és el que veu com a solució. Per tant, potser és una cosa positiva, en el fons, que ens retallin, o en el fons, molt fons, esclar.